Botiflers. Som-hi, benvinguts! Segons les dades del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat, a Catalunya el 2019 hi havia 55.355 explotacions agrícoles. El 2022, últimes dades de què disposem, n'eren 46.302. És a dir, en 3 anys es va perdre un 16% de finques agrícoles. Van patir el Covid. La pagesia s'està extingint. Si mirem les dades, ho podríem començar a afirmar. Si parlem amb els pagesos, percebrem un cansament i un desgast acumulat de fa anys i últimament agreujat amb la sequera, i potser sí que arribaríem a la conclusió que sí, que la pagesia està en perill d'extinció. Tenim encara molt presents les últimes mobilitzacions, el sector agrari, la revolta pagesa, que va organitzar diferents talls a les carreteres principals del país i aquesta tractorada fins a Barcelona, que tant va sortir a la tele. L'objectiu era fer-se escoltar, arribar fins al Parlament i transmetre les raons d'aquest malestar, principalment aquesta càrrega burocràtica a la qual es veuen sotmesos, a més de l'increment dels costos de producció i la demanda d'uns preus justos, després en parlarem més extensament. Cal afegir aquí també un altre problema, la falta de relleu generacional. Aquí tampoc hi ajuda una descafeinada fira de Sant Isidre, suposo que serà cap al cap de setmana del 18 i 19 de maig, ni tampoc ajuda personatges com el Pou de Pons amb cançons plenes d'estereotips que fan riure només, crec, a la gent de Barcelona. Barre sou gent ben parida i amb empenta. Sí, senyor. Passeu més temps al tractor que amb la parenta. Però no tot estan fotut per allà a l'era. Pulsinats. Jo ja sé que tots porteu una nevera. Cervesa, eh? I en aquest temps és la vostra parella. Sigui Sant Miquel, Boll d'Am o bé una estrella. Això és veritat, eh? Aire t'ha condicionat a la cabina. Acabem. Esteu més bé allà al tractor que a la piscina. I escoltant el Matina Codina. Ah, molt bé. Això... Després podem, sense comentaris. Ens podeu dir el que penseu d'això. Molt bé, ja ho veieu, avui hem sortit de l'estudi i ens trobem al Sindicat de Cervera per participar en el tancament d'aquest cicle d'activitats que s'han dut a terme a les últimes setmanes al voltant del Museu del Blat. Bueno, més aviat som al Museu del Blat d'aquí Cervera. Parlarem del museu, parlarem amb l'Associació de Productors Agroalimentaris de la Segarra i ho acabarem a una taula rodona amb la participació de 4 pagesos que ens diran, entre altres coses, per què està en perill aquesta professió. Penso que també hem triat un bon dia, una bona coincidència, perquè avui és el programa número 50 de Botiflers i quina millor manera de celebrar-ho tan ben acompanyats i amb aquesta temàtica de fons com és la pagesia. Nosaltres potser ja no, però sí que cada un de nosaltres hem tingut avis que han treballat la terra i per tant avui penso que també és un bon dia per recordar-los i fer-los un petit homenatge. Com sempre us diem qui som, ràpidament, el Roger, que quan tenia 14 anys va portar el seu primer tractor. Sí, és veritat. Sí? Sí, sí, i a plantar bales, eh? Sí, sí. El Robert, que de petit li diu que li feien molta por als multicultors. L'Alba, que es pregunta si el president aragonès encara deu menjar pinya cada matí. Us en recordeu? Sí, sí. És que clar, el 2022, a Catalunya Ràdio, ens va dir això, que el seu esmorzar era pinya, evidentment no d'aquí, òbviament, i clar, no sé si això deu haver canviat. O si deu menjar pinya d'amagat cada matí. Pinya amb cibada. Esperem que no mengi pinya encara. I jo mateixa, la Núria, que també seguint amb el tema del tractor, una imatge ara mateix dels meus avis seria, m'emociono i tot, la meva àvia, el meu avi conduint un Ebro de color blau, l'Ebro típic, sí. I la meva àvia dalt, amb aquella mena de... Com? Sí, això mateix. Vull dir que és una imatge que, molt, molt divertida. Molt bé, gràcies a tots per ser avui aquí, benvinguts. Això és Botiflers.
Avui el nostre podcast té l'honor de tancar, ja ho hem dit, un seguit d'activitats amb lectures de textos, conferències i instal·lacions que s'han dut a terme aquí al sindicat, al Museu del Blat. Per concloure aquestes activitats i sobretot per parlar de què és i què representa i d'on va sortir aquest museu, tenim avui aquí la Mireia Pedro, arqueòloga i en aquests moments assumint la substitució de la direcció del Museu de Cervera, i el Marc Verdés, que és arquitecte, antropòleg, investigador a la Universitat Rovira i Virgili i comissari d'aquesta exposició. Bon dia, com esteu? Bon dia, molt bon bé. Dia. Molt contents. Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí, que hagueu vingut a fer el programa aquí al Museu del Blat i que sigui el vostre 50 programa, també, que coincideixi. Sí, doncs això, animats també, de participar-hi. Molt bé, doncs comencem, Mireia, per la primera pregunta. Per poder arribar fins aquí, fins a aquesta exposició actualment al sindicat, hem de tirar enrere, perquè aquest Museu del Blat surt del Museu del Blat i la pagesia que hi havia al carrer Major. Com va començar tot plegat? Bueno, quina va ser la història del Museu del Blat i la pagesia? Els orígens del Museu del Blat es remunten ja abans del Museu del carrer Major, quan el que era el gerent de la cooperativa del Camp Comarcal de Cervera, que és com es deia llavors el sindicat agrícola de Cervera i sa comarca, el Ramon Vidal de Montpalau, juntament amb l'Agustí Duran i Sant Pere, van fer una crida a la pagesia per recuperar tots aquells objectes i aquelles eines que s'estaven deixant d'utilitzar amb la mecanització i la industrialització. Van fer aquesta crida el 20 d'octubre del 63 i en poc més de 15 dies van recollir 600 objectes que venien de 150 famílies pageses de 40 poblacions del que seria la Segarra, aquesta Segarra més extensa. I llavors ho van ubicar a la Universitat de Cervera, en una ala de la Universitat de Cervera. I va estar allà des del 64 i fins a l'any 1975-76, quan passa a l'edifici als baixos de l'edifici aquest del carrer Major número 15, que és on hi havia l'antic museu Duran i Sant Pere. Doncs als baixos s'instal·la aquest primer, el que segurament teniu tots, no?, tots els cerverins al cap. Sí, perquè aquest museu era molt diferent del que és ara, no? O sigui, sí, ha canviat molt la concepció de museu en aquests anys. Sí, sí. El museu del carrer Major era una concepció, no?, típica i tradicional dels museus etnogràfics en aquells moments, que recollien, doncs, tots aquests elements de la cultura tradicional i popular preindustrial i que s'acumulaven i s'exposaven d'una manera romàntica, d'una manera idealitzada, i per això aquell museu, no?, teníem la reproducció del món rural, de la llar pagesa, no?, amb aquella cuina que segurament recordeu, el dormitori, la taula i després tots aquells elements, no?, que recordaven tant el treball com l'ofici del camp. És una visió del museu del segle XIX i romàntica, idealitzada. I el 2012 es va tancar. El 2012 es va tancar perquè hi havia un projecte, una previsió, no?, d'establir amb aquell edifici el que venia a ser, espera que tinc aquí una mica els apunts, no? És que són molts anys, des de l'any 63. Sí, sí, sí. És que m'ho he hagut d'estudiar. I vaig treballar al museu. Que jo no... Tu hi vas treballar? Bueno, vigilant. L'Alba també. Algun cap de setmana. Però ella va fer tàndem, o sigui, Museu del Blat i el Museu de Cervera. Sí, sí. Tots dos. Algun diumenge al matí, una substitució. Clar, que s'obria o això. Em van regalar el llibre de Cervera, me'n recordo. Mira, molt bé. Sí. Un bon, és un bon obsequi, sí, sí, eh? Sí, sí, un bon regal. Sí, sí. Doncs es pretenia adequar l'edifici per instal·lar el nou centre cultural per la ciutat, el 2012. Mm. Llavors, era un tancament provisional amb la previsió d'obrir el museu en algun altre lloc. Per tant, tots els objectes, doncs, per conservar-los es van portar a les reserves del museu, que les reserves del museu és el lloc on estan els objectes que no s'exposen en el moment, no?, en condicions de conservació preventiva. El que passa és que per la situació de crisi econòmica al final no es va arribar a materialitzar aquest nou centre i el museu, doncs, va quedar també una mica més stand-by. Molt bé. Llavors, com arribem fins aquí? O sigui, el 2012 es tanca el museu i el recorregut fins al Museu del Blat on som avui en dia, quin actualment és?
Doncs, clar, llavors el Museu de Cervera tenia, no, això pendent de tornar a reobrir, no, i una ubicació del Museu del Blat. I per tant, quan l'anterior direcció, no, la Carme Vergés, es plantegen fer un pla estratègic sobre el Museu de Cervera, allò a finals de la dècada dels 2010, per repensar aquest, com havia de ser el museu, no? Doncs un dels reptes era la reobertura del Museu del Blat, i per tant aquest pla estratègic que es presenta i s'aprova el maig del 2002, i és un pla estratègic 2022-2025, contempla, no, això, que hi hagi el Museu del Blat com un espai i un àmbit de temàtica del Museu de Cervera, i consideren que la Farinera com el lloc adient, no, per l'emblemàtic i el símbol que és aquest edifici en relació a què representa, doncs, aquesta pagesia de la comarca i aquesta activitat agrícola de la Segarra. I llavors, doncs, el pla estratègic, no, plantejava això, no, que s'instaurés aquí actualitzat i amb la nova concepció que us parlarà el Marc de com ha de ser aquest museu, i per tant ja després de l'aprovació, doncs, ja es va dur la conceptualització museogràfica i l'execució del projecte, i hem arribat fins aquí. Llavors aquí tu, Marc, entres en joc, no? I reps l'encàrrec, i jo volia saber també, a part de que ens ho expliquis, diguem, com ho vas fer, si tens algun vincle més enllà d'aquests a la comarca, diguem, amb el món de la pagesia. D'acord, deixeu-me primer dir-vos que nosaltres també estem de celebració. Ah, no sé si se sent, això, sí, eh? Sí, sí, sí. Més enllà dels 50 anys vostres... Ai, 50 anys, però... no, eh? Hosti, jo encara no hi he arribat aquí, eh? No em fotem, eh? Em queda poc, però... Això s'ha parlat que se'ns escaparia. Passaria. Bueno, és igual, a vegades són programes i a vegades són anys. Exacte. Però en tot cas, cap de setmana per cap de setmana, sí. Aquest cap de setmana seria, faríem el primer any de la reobertura del Museu del Blat. Ah, molt bé. De fet, la reobertura del Museu del Blat es va fer el 2 d'abril de l'any passat, el 2023, és a dir, que més o menys això. L'altre, agrair-vos que hagueu acceptat aquesta proposta de participar en la clausura de la dinamització del Museu del Blat. La veritat és que, per part meva, no, és un goig, no, de que es faci des d'un programa en directe i que hi hagi també com aquest recull, no, de tot el que hem anat fent al llarg d'aquest any. Per això també voldria agrair, és una entrada, sí, sí, perquè segurament després no ho podré, a tota la gent que ha participat en aquesta dinamització, que són la Yolanda Olmo, la Núria Costa, el Marc Talavera, l'Anna Ponsoda, la Marta Pluna i el Hamlin Terry, el Pau Minguet, el Ramon Pijuan i especialment la Patricia McGill, que ens ha acompanyat, com deies bé tu, Alba, amb la lectura de textos cada jornada, i naturalment també a la Mireia Pedro com a directora, que ha donat continuïtat, no, doncs, a totes aquestes jornades. Em preguntaves com jo aparec aquí, i de fet aparec també en el moment del pla estratègic. Quan es fa aquest plantejament des del Museu de Cervera de fer un nou pla estratègic 2022-2025, rebo la proposta de la Marta Pruna, no, de la Carme Vergés. Això és una mica també com el tema dels anys i de no, que canvies els noms. Bé, la Carme Vergés, sí. Perquè en aquell moment estem parlant del moment post-pandèmia i s'estava fent tot el que era un treball més de camp als agents i els actors vinculats a tot el món de l'agricultura a la Segarra, com veien en particular la qüestió del Museu del Blat i de la reobertura del Museu del Blat, i per tant el que volien és donar veu a això. En aquell moment jo com a antropòleg estava fent un estudi, una investigació al voltant de la iniciativa, no sé si la coneixeu, de la Garbiana Tarroja de Segarra. Ah, sí, home. I havien anat a buscar a les persones, no, que estan implicades en aquest, o que en aquell moment estaven implicades en aquest projecte, i enfeinades com estaven i segurament també una mica esgotades d'explicar-se massa vegades, em van enviar a mi. I va ser d'una forma, es podria dir en aquest sentit, casual, no? El que sí que va ser molt interessant, perquè jo des de la Carme, tant la Carme, la directora en aquell moment del museu, com a la Margarita Loran, que va ser la redactora del pla estratègic, la meva proposta va ser una visió molt territorial de com havia de ser aquesta concepció nova, com deia la Mireia, del museu, i molt vinculada a la transformació de la comarca, al món agrícola de la comarca, sobretot a partir, diguem, dels anys 60, que és just on ens havíem quedat en aquell moment. Una mica el que explicava també
Al cap d'un any és quan torno a rebre la trucada de la Carme per tal de entrar a formalitzar d'alguna manera aquest trasllat nou, aquesta reobertura del museu. Aquí també, per tant, voldria fer un agraïment a la Carme, en especial a la Carme Vergés, per fer confiança i entendre que el que finalment es va dur a terme va ser una cosa en col·laboració i bé, que també agrair-li doncs, en aquest sentit, no?, tot aquest l'empenta. I crec que encara em preguntaves sí, a sobre de si tens la meva vincle. Sí. Sí, doncs, com dèieu vosaltres, no?, el tema uns plantant bales, els altres veient els padrins, no?, allò sí. Dalt del tractor. Sí, jo tant per part de pare com de mare vinc de tradició pagesa. Per una banda, a Guissona, a la família materna. De fet, jo sóc fill de Cogula, per si heu seguit, diguem, no?, sí, la dinamització, no?, doncs sí. La segona filla, després d'una filla pubilla, doncs bé, jo sóc fill de Cogula, d'una família, podríem dir, d'uns avis que van ser educats als anys de la República, petita pagesia, i que van haver d'abandonar això just quan jo vaig néixer perquè no tenien la possibilitat de continuar i, per tant, en aquest cas, no?, van haver d'anar a treballar a Bonària o, en aquell moment, a la cooperativa avícola de Guissona. I per part de pare, a Viver, era tot el contrari. És a dir, una família més, per dir-ho d'alguna manera, molt vinculada al model tradicional, al cultural tradicional de la pagesia, en la qual, no?, aquesta cosa de l'estructura, descendència i de la continuïtat, doncs, encara dura avui en dia. Sí, sí, sí. I, Marc, com està plantejat aquest museu? Quins són els objectius? Una de les coses que crec que és, ho ha dit la Mireia, però una de les coses que crec que és molt important és també posar en valor l'encert, des del meu punt de vista, que el Museu del Blat finalment tingui com a lloc, com a seu d'acollida, la farinera del Sindicat Agrícola de Cervera i sa Comarca. Jo crec que aquest és un mèrit per part, diguem, de les persones que ho van pensar en el seu moment, especialment la Carme Vergés, i això crec que és molt important. Per altra banda, la proposta es basa en podríem dir, inputs. Per una banda, que el museu sigui un magatzem visitable. Com deia també la Mireia, el museu té una certa mancança pel que fa a les reserves, als espais. Per tant, una oportunitat molt bona, malgrat l'espai sigui petit, no sigui de grans dimensions, poder transportar part d'aquesta cultura material que estava a les reserves per tal de tornar-la a exposar. Ara bé, com s'ha d'exposar això? Aquesta és la gran qüestió. La proposta, i per tant el segon input, era des d'un plantejament, una proposta interrogativa, una proposta que tingués una mirada des de l'actualitat i no quedar-se només en aquesta exposició d'objectes senzillament. No? Jo també tinc els meus apunts. En aquest sentit, una de les coses, i això ha portat una certa controvèrsia, que es va fer és plantejar que el Museu del Blat i de la Pagesia perdés d'alguna manera el concepte de pagesia. I això té una explicació molt senzilla. De fet, hi ha dues raons. Una, el blat i el cereal és l'element que dona continuïtat a aquesta història recent de la transformació agrària de la comarca. Més enllà, diguem, del moment límit temporal que planteja la filoxera, com en tants altres llocs del territori, d'acord? Per tant, aquesta història de continuïtat de 120 anys havia de quedar representada i simbolitzada amb el seu element principal, que era el blat. Una altra cosa és que la pagesia, com a concepte, com a cultura, és una, ja ho deia Duran i Sant Pere, de fet, el text que dona inici, no?, a l'exposició, ja parla de que la pagesia és un llibre que està tancat. Per tant, aquesta cosa que ara, per exemple, no?, aquest cartell que ha sortit, també en fèieu referència arran de la protesta, no?, del món de l'agricultura, de pagesia o mort, la qüestió seria més, o jo la replantejaria, la pagesia ha mort. I crec que és una cosa que l'hauríem de tindre clara, i almenys des del punt de vista acadèmic la tenim molt clara. Què ens dona peu a això? A plantejar que la transformació de la comarca arran del model agroindustrial, sobretot a partir dels anys 60 i la Revolució Verda, plantejar, i de fet també estant en aquesta santa casa, no?, vinculada a l'emergència de les societats pageses als inicis del segle XX, per tant al cooperativisme,
que segurament hi ha altres maneres de plantejar la forma en com tenim d'extreure o de vincular-nos, no, en el arran, diguem, del sector primari, no només de l'economia, sinó de la vida, no? Per tant, aquesta alternança o la possibilitat de que hi hagi alternatives tant socials com econòmiques, val? I aquest seria una mica el marc global de la proposta. Molt bé. I aquesta proposta que has dit, Marc, que fa una mica de magatzem, planteja també moltes preguntes, perquè si passeu per aquí ja veureu, doncs es troba un espai que busca molt interpel·lar, no, el visitant. Segueix un discurs dins del que és la museologia actualment? Sí. De fet, aquí, com ho deia una mica al principi, aquí la qüestió no està en posar al centre els objectes, sinó les persones. I qui són les persones? Les persones d'avui no són majoritàriament aquells pagesos que van donar objectes per tal de, d'alguna manera, significar aquell moment que ells el sentien com una pèrdua, també. Perquè arran, diguem, de la transformació, no, contemporània, hi havia també, com d'alguna manera, una pèrdua d'un llegat i necessitaven d'alguna manera significar-se. I per això hi ha el plantejament dels museus, com parlava la Mireia, etnogràfics en el seu moment, i sí que hi ha aquesta visió com més romantitzada. No? Per a tots dos, no sé si us ho han dit molt o no. Vull dir, quan entres aquí al Museu del Plat i la Pagesia, jo crec que hi deu haver gent que se sorprèn que havia anat al Museu Antic perquè no hi ha tantes peces com a l'altre. Llavors veuen com l'exposició una mica buida. No sé si us ho han dit o no. Llavors ens aniré a veure què els diríeu vosaltres. I tot aquest museu, tot aquest material que no està aquí, a on està ara mateix guardat i què se'n vol fer? Bé, bueno, no sé si ho heu fixat avui, cada cop està menys buit, perquè com ha explicat el Marc, no, la idea del museu era, més de ser el museu amb objectes exposats, que alhora fos reserves, és a dir, un lloc on posar, on tenir aquests objectes, que són aquestes gàbies que veieu, sí, aquí, no, on s'acumulen tots aquests objectes de les reserves, i la dinamització també preveia, no, anar traslladant tots els objectes, sobretot els de menors dimensions, amb aquestes gàbies. La resta, el que seria la maquinària més gran, que tampoc estava exposada a l'anterior museu, aquesta està als espais aquests que us he explicat abans de reserves del museu, que és on estan els no exposats. I després la resta, bueno, em corregeixes si no, els que estan exposats tenen a veure ara d'un inici, no, amb tot el procés, no, de des del gra, no, des del blat fins a la transformació en pa, passant per la farina, ja que estem en un edifici que era farinera, tots els objectes anteriors, no, a aquesta mecanització, o ja que alguns que ja començaven, i sobretot que han tingut ús, són objectes que han estat utilitzats, no? Així ho vam concebre des del principi. I bé, doncs, una mica cada cop n'hi ha més. Sí, potser puntualitzar això, no, que comentaves, una mica lligat amb la qüestió del nom, no? L'exposició dels objectes principals tenen a veure amb aquest procés de el cultiu del cereal, la fabricació de farina, elaboració de pa, etcètera, etcètera. I la manera en com estan aquests objectes posats d'alguna, no és amb aquesta idea d'acumulació. Quantes pasteres, no, allò, sedassos tenim? Tenim uns quants. Quantes? No, sinó que hi hagi una mostra d'això per significar o per posar en valor justament tot aquest procés. Val? I perdó, voldria dir només una altra cosa respecte al tema de la importància de la nova manera de fer, no, del museu. Això està plantejat justament que un museu també és un lloc on es fa recerca, es fa transmissió de coneixement, i és molt important posar al centre, com deia, les persones i la ciutadania. Però amb quin esperit? Amb un esperit en què hi hagi una informació de qualitat i després que hi ha potenciar l'esperit crític. Uh-huh. I això creiem que és molt important, justament per trencar a vegades pensaments que queden una mica encaixats segurament en un model en el qual probablement no estem. Uh-huh. I ja per acabar també pels dos, parlant d'aquest trencament de concepció, no, que actualment un museu no ha de ser un cúmul de materials, potser aquí també podríem parlar de l'acció que es va fer amb les curres que trobareu aquí fora. Sí.
és un trencament completament, no?, amb la concepció d'allò de que cal preservar el patrimoni intacte. Heu convertit un testimoni del que era obrar abans la terra en una obra d'art. Potser un visitant, i sobretot un visitant de la Segarra, aquest concepte ens pot costar una mica d'entendre. Qui m'incloc? Podeu explicar una mica aquesta acció? Jo et faria la pregunta, què és per tu una curra? Per mi és un element... per mi sí que cal, cal preservar-lo. Per això tinc aquesta concepció, em costa una mica d'entendre aquesta acció artística, però també entenc que no deixa de ser una matèria primera a partir de la qual es poden fer coses. Llavors, per això m'agradaria que expliquéssiu d'on sorgeix la idea de fer aquest canvi, no? De dir, a partir d'això farem una obra d'art que puguem exposar fora i que pugui representar el museu. Faig la pregunta de per què és una curra, perquè segurament cadascú de nosaltres diria una cosa diferent. Però, de fet, en el que és els cartells, no?, que expliquen cada una de les peces, només n'hi ha un, que és just el de les curres, que està a l'exterior i potser no es veu molt perquè està només a la plataforma i queda una mica desapercebut, i hi ha dues definicions. La primera definició és la segurament la que tenim més assumida, i és aquest objecte o aquesta eina que, juntament amb altres eines, animals i persones, moltes persones i molts animals i molts objectes, ajudaven a fer una feina tan complexa com la que és el batre. I que avui, justament, només fa una màquina, que és la segadora. Uh-huh. D'acord? Hi hauria una segona excepció, i aquesta segona excepció seria segurament des d'un punt de vista més romantitzat, que seria una curra, és un objecte que col·loquem, per exemple, en jardins i places per decorar. Sí, els meus pares en tenen un al jardí. Segurament. Sí, tots sí, nosaltres sí, tenim curres. I encara diré més. El valor d'aquesta peça, de fet, de cada una de les peces, de les tres peces que hi ha fora, ronda entre els 250 i 300 euros per peça. És a dir, tenim un patrimoni, en aquest sentit, pecuniari. Això no ho has de dir, que ens la robaran. Bueno, aquest és el problema que vam tindre a l'hora de que vam demanar a veure, perquè el museu no tenia en propietat a la reserva curres, i vam demanar a veure si algú ens podia cedir 24 curres. Sabeu quantes en vam rebre? Cap. Sí. Estem parlant del que el valor d'això estaríem parlant de 6.000 euros. Feu una intervenció de 6.000 euros, imagineu-vos, no? 24 curres a l'exterior, clar, això, que ens la tornareu? Què en fareu d'això? Es quedem sessió al museu, etc. Això va sorgir. La qüestió aquí, des del meu punt de vista, és el tema de la resignificació que fem al voltant dels objectes del patrimoni, en aquest cas de la pagesia. Una cosa és una curra pel pagès de torn i una altra cosa és una curra per la societat que deriva d'aquesta pagesia, de les quals tots en som hereus. L'art és un mecanisme que, de fet, el que permet és posar en discussió justament aquests valors inamovibles. I el que permet també és plantejar preguntes sobre què són les coses i per què serveixen. De tal manera que la qüestió aquesta més d'un valor d'ús passat a un valor, no?, més de canvi, queda transgredit a partir, diguem, de la intervenció artística. I per això es va fer això. Molt bé, queda clar. Molt bé. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies, Mireia i Marc, per l'empenta a l'hora de tirar endavant aquest Museu del Blat i totes les activitats que durant les darreres setmanes s'hi han dut a terme. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres, gràcies. Per suposat. Merci. I per molts anys. Se us han dut les engrunes. Traieu pit, segadors, que ve el fred. Si han fet créixer els fills de les cendres, feu-los forts, segadors, que ve el fred. Si ells guanyaran les nostres guerres, feu-los forts, segadors, que ve el fred.
El mes de setembre de l'any passat es va presentar oficialment l'Associació de Productors Agroalimentaris de la Segarra, una agrupació d'elaboradors artesans que pretén vetllar per la qualitat i l'autenticitat dels seus productes. En aquesta associació hi formen part productors de tota la comarca, alguns directament del sector agrari. Per això també vam pensar que avui doncs, era un bon dia per parlar-ne i avui tenim el Xavi Morros com a representant d'aquest col·lectiu per explicar-nos com ha anat gairebé aquest mig any de vida de l'associació, els projectes que han dut a terme i que teniu previst de cara al futur. Xavi, bon dia. Gràcies. Bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. No sé si ho hem dit bé, l'objectiu principal de l'associació és aquest, vetllar per la qualitat i l'autenticitat dels productes d'aquí. Sí, bé, de fet l'associació ja fa més temps que estem en funcionament, però sí que és veritat que la vam presentar més oficialment fa mig any, arran de tenir aquest espai aquí al sindicat. No? L'objectiu principal sí, és potenciar els productes de la zona, dels productors, i fer xarxa entre nosaltres, per enfortir-nos, per anar a fires conjuntes i fer una promoció més d'acord amb aquests petits productors, no? Que és diferent que empreses més grans. La idea era una mica fer una marca pròpia del territori, rotllo productes de la Segarra, com una denominació d'origen o algo així? Sí, també. Vam crear un logotip nou, que vam fer un restyling d'un logotip anterior, que era un castell que segurament tothom havia vist, i la idea era que els productors ens el poséssim al nostre producte. Bastants de nosaltres ho hem fet, però costa molt crear una marca nova, amb un logotip nou, que la gent entengui el motiu, no? I quins productors formen part ara de l'associació? Doncs som uns 15-20 productors, entre ells està, per exemple, els formatges de l'Ou Bagueta, els embotits del Ciervo de Cervera, embotits de Casa Magí, Bernau Herbes, el Ramon de l'Hort del Silenci, la Fundació Casa Dalmases, són bastants. I us coneixeu abans? Conserves o... Calpou, deixem clar la cunya, que és de família meva, i si no, canejaran. També els de Calpou. Molt bé. Us coneixíeu abans o com va ser el fet d'anar plegant gent? Com es va fer? Sí, representa que el Consell Comarcal ens va reunir, no?, en una reunió molt al principi, i allà ens vam anar coneixent. Entenc que molts ja es coneixien. Jo, com que venia de fora de Cervera, no?, doncs no els coneixia, va ser un plaer conèixer tots aquests petits projectes d'aquí, i sí, arran d'això ens vam anar coneixent encara més, no?, més xarxa. Venies de fora, però tu ja portaves temps treballant aquí. Sí, exacte. Això és important explicar-ho. Soc igualadí, però sí, ja feia uns quants anyets que estava treballant a la Fundació Casa Dalmases, i per tant ja començava a conèixer la zona. Molt bé, bueno, més clarista ara de productors. Suposo que amb el que volíem era reflectir que anem des del safrà, no?, embotits, pa, que toqui diferents productes, no?, més enllà de qui hi ha i qui no hi ha. No? Molt bé, Xavi, i quines activitats heu fet fins ara? Doncs des de que tenim aquest espai aquí al sindicat, que l'estem dinamitzant també, no només és la seu de l'Associació de Productors, sinó que l'obrim a la ciutat i fem activitats mensualment. Estem parlant d'aquest espai d'aquí al darrere? Exactament, la cuina. La cuina aquesta industrial i tal. Això ha passat a ser la seu de l'Associació de Productors Alimentaris, on hi estem dos productors utilitzant l'obrador i a part el dinamitzem obrint-lo a la ciutat. Molt bé. I hem fet activitats bastant variades, sempre relacionades amb el món de la salut i l'alimentació. Vam començar, per exemple, amb un taller de xicún, un taller de cuina vegana, un altre taller de cuina amb llegums i coses de per aquí. Després vam fer un maridatge de xocolates Vintobar, després una cata de vins també, que combinava productes de proximitat amb aquests vins, i anirem fent activitats d'aquest estil. Teniu previst fer algun projecte de cara al futur? Bueno, seguirem amb aquesta línia de fer activitats cada mes i d'enfortir l'associació, potenciar la web, potenciar les xarxes i fer que se'ns conegui encara més els productes del Segarra, no només el Segarra, sinó que la resta del territori. Anant a fires, conjuntament, i fent accions conjuntes. Ara ho dèiem que la seu de l'associació és aquí el sindicat. De quins recursos disposeu en aquest espai? Com ho gestioneu? Clar, és un espai meravellós, la veritat, per nosaltres, però sobretot pels que estem utilitzant l'obrador, no? Doncs tenim la sort que hi ha unes neveres, uns congeladors, un forn, una estructura de cuina que permet elaborar en moltes condicions. Tenim els despatxos a dalt i un espai on poder reunir-nos còmodament. Ho feu molt sovint, de trobar-vos?
Intentem que sí, sempre que hi hagin temes importants, fem una ordre del dia i ens reunim per tal de tirar endavant i seguir projectant. Molt bé. Has dit que ja existíeu, però fins al setembre de l'any passat no us vau convertir en associació. Doncs creus que el fet de convertir-vos, de legalitzar-vos, us heu donat a conèixer més a la comarca i fora de la comarca? Creus que sí? Potser no és un fet determinant, però sí que això ens ajuda a tenir alguna ajuda econòmica i a poder fer accions una miqueta més grans, com anar al Fòrum Gastronòmic de Girona o a buscar coses on el pressupost de l'associació se'ns escapa, ja que tenim una quota molt baixa. Llavors sí que això ajuda, la veritat, ser una associació. Com veus el consum de productes locals o del territori? Doncs jo crec que va en augment. Crec que la gent som cada vegada més conscients de la importància de la proximitat, de que no ens vinguin els aliments de l'altra punta del món, amb la petjada que això genera, no? I també que ens sentim aquests productes cada vegada més nostres. Hi ha una relació potser més propera amb el productor final i crec que ens agrada això, no? Sentir que el que mengem té un fons més que un producte que desconeixem l'origen, qui l'ha fet, com l'ha fet i com l'han tractat. No? I ara, aprofitant que ets aquí ja per acabar, no sé si ens pots parlar una mica del teu projecte Llunat, què hi fas exactament, en què consisteix? Doncs sí, fa això, també uns 8 mesets que vaig engegar el meu propi projecte amb uns socis, no? I ens dediquem bàsicament a l'elaboració de productes en base 100% vegetal, d'acord? I, és a dir, aptes per vegans. I hem començat per un producte que no es coneix gaire, no? Que és un croquetó, una croqueta gran, que en diem croquetons, no? Dic que no es coneix gaire perquè jo als supermercats no he vist mai croquetes de 150 grams d'aquest tamany que fem nosaltres i per això crec que sorprèn, no? Hem començat per aquest producte, però la idea és fer-ne de diferents. Actualment fem 3 versions d'aquest croquetó. I on es pot comprar? Doncs aquí a Cervera els podeu trobar a la Moderna, del carrer Major. Però bàsicament la nostra clientela està a Barcelona, que és on hi ha més públic d'aquest tipus de producte. Ens és més fàcil de trobar públic final. I aquest nom de Llunat, però... Xavi? Aquest nom de Llunat? Aquest nom de Llunat, clar, tothom pensarà que, no sé si que estem bojos, no? Que estem llunats, llunàtics, però no. Bé. La definició de Llunat és del Dieg, no? Que té forma de mitja lluna. O que un caldo s'ha llunat, que quan l'oli sura, no? I veiem aquelles formes, doncs diem que un caldo s'ha llunat. I venia perquè nosaltres, la nostra idea original era elaborar formatges vegetals. Val. Llavors tu agafes una peça de formatge i la talles per la meitat i té forma de llunat. No? A part, nat, en anglès, vol dir fruits secs, fruita seca, i era la matèria prima amb la qual estaven fets aquests formatges, que es curaven i es fermentaven exactament igual que un formatge. Clar, això si ho compres al súper, tot això no t'ho expliquen, no? No, exacte. Molt bé. Doncs fins aquí aquesta conversa amb el Xavi Morros, representant de l'Associació de Productors Agroalimentaris de la Segarra, que ha aconseguit fer del producte d'aquí, de casa nostra, una marca i exportar-la per tot el territori. Gràcies per la vostra feina i us desitgem molts èxits i fins aviat. Moltes gràcies i felicitats també pels vostres 50 programes. Gràcies. Gràcies, Xavi. Sent de moure. Que tot és vida al teu voltant, meravellós regal. Brilla i el món segueix girant, per tots igual. Meravellós regal, viure. Era mitja tarda i queia un plogim suau, el cel tapat, escuts de cendra i mort, presoners d'un món de possibilitats, de nens podrits per tots els estats. Els herois antics eren devorats per voltors amb la mirada trencada. Doncs poques vegades hem estat tants a la taula de Botiflers, jo no recordo, i encara menys en un programa en directe. Teníem molt clar que un programa monogràfic com aquest doncs havia d'incloure moltes veus i per suposat havia de ser un espai on parlessin els que treballen la terra cada dia i poder així doncs parlar del present i del futur de la pagesia, que per nosaltres és superimportant.
Llavors, per això, en aquesta taula rodona que farem ara, podreu sentir les veus del Mateu Besomba, el Ramon Gomà, el Bartomeu Porta i la Isabel Sitges. La cosa anirà així. Després de les presentacions, doncs, farem una taula rodona que tindrà quatre blocs, que seran sobre la revolta pagesa, la sequera, els tràmits administratius i el paper de l'administració i els sindicats. I, per últim, parlarem del futur de la pagesia. Al final, quan acabem ja la taula rodona, doncs, com que tenim micros per aquí, si algú del públic li ve de gust, doncs, plantejar alguna pregunta, fer algun comentari o reflexió, doncs ho podreu fer. En lloc de presentar-nos nosaltres, hem decidit doncs, que faríem una ronda ràpida de presentacions. Llavors el que us preguntaré és molt ràpid, d'on veniu, a quin tipus de conreu us dediqueu i des de quan? Si vols començar tu, Bartomeu. Vale, bon dia. Jo soc pagès per força. Em van dir a casa que havia de fer pagès perquè el meu pare es va morir quan jo tenia 2 anys i clar, el meu padrí ara era gran i tenia mossos, cosa que ara ja no n'hi ha. I llavors em van comprar un tractor, tenia 13 anys, l'any 63, i allò em va il·lusionar perquè amb les mules no volia fer de pagès, era molt dur. I tinc que dir una cosa, el que he dit al Marc de les curres, les curres no són les que aquestes que hi ha redones grans. Allò és curros per nosaltres. Les curres són més amples i més primes que són per aixafar els terrossos de la terra. Aquestes són obres d'art que han fet pica pedrers i valen molt més de 300 euros. I si en voleu una, jo us la puc oferir, que en tinc moltes. Em dic Bartomeu Porta i porto 74 anys fent de pagès, no, estudiant 13 anys, i el meu pare devia ser cogula també, perquè era pobill, o sigui, era el germà de l'hereu. Ah. I allò de la igualtat de les dones, no sé, és que cogula és una mala herba. La meva filla sempre em diu, per què diuen això abans? Doncs pues vinc a Hostafrancs, continuo fent de pagès, estic jubilat des de fa 7 anys i amb molta honra. Molt bé, gràcies. Isabel? Hola, bon dia. Jo sóc pagesa, no per obligació, sinó per vocació. Jo he de dir que és la meva vida, sense això no podria viure. Sóc l'últim relleu de casa meva i això és molt trist. No sé si podré arribar a fer-me gran dedicar-me a això i pese, però no em rendiré, seguiré lluitant. Jo em dedico al sector de la fruita, que és un sector complicat ara mateix amb el tema de la sequera, que no plou, i també tenim cereal a casa meva. Realment a casa nostra deu fer 60 o 70 anys que ens dediquem a la pagesia. Jo legalment 13-14, però la meva infància ha sigut entre pomeres, amb l'avi, la iaia, la meva família, i això m'ha enriquit moltíssim. I ara, realment, no és que ens vingui un futur fosc, sinó és que el present ja ho és. Llavors, jo no crec que la pagesia estigui morta. Que pot morir? Sí, clar que sí. Però ara som nosaltres, la meva generació, que hem de lluitar molt per això perquè no passi. I ens hem d'unir moltíssim, perquè si això s'acaba, la terra morirà. Realment som famílies que alimentem a famílies. Catalunya és un país de pagesia. I ara és el nostre moment. Llavors crec que ens hem d'unir moltíssim i tirar endavant de la forma que sigui. És molt important això. Molt bé. Mateu? Sí, teniu dos micros si voleu. Sí, perquè no arribarà el cable. Sí, exacte. Aquí. No. Aquest per ells dos i vosaltres dos us partiu aquest i ja està. Vale, doncs sí, jo vinc de les Oluges, sóc pagès de cerealista, no tinc ni animals ni arbres, i fa que m'hi dedico des que vaig néixer pràcticament. En el meu cas no va ser per obligació, sinó que pràcticament al contrari, va ser per cap quadrat. I que estic davant de l'explotació doncs, deu fer uns 4 anys, que és quan hi va haver el relleu de mon pare que es va jubilar. I és això, a casa meva sempre s'ha dit que de la terra sola no es pot viure i clar, he hagut de buscar alguna alternativa també, que no volia ramaderia i llavors faig altres cosetes també, a part de la terra. Jo sóc el Ramon Gomà, sóc fill de Guissona, sóc pagès també, ramader. Nosaltres crec que som d'una generació que hem tingut la sort de que no se'ns ha obligat a fer la feina, sinó que actualment els que ens fem de pagesos i ramaders és
pràcticament per vocació, fins i tot fins a un cert punt de bogeria. Crec que tenim ja des de petits, tots recordem ja que ens regalessin doncs, els tractors per Reis per poder jugar, perquè és l'únic que escrivíem a les cartes, perquè aquí som tingut la sort de que ens han reenviat les cartes que enviàvem a ses majestats, i jo quan les llegeixo dic, ostres, que només demanàvem tractors ja des de petits. Vull dir que crec que hem estat uns apassionats ja des de petits. Aleshores, a casa sempre, i crec que podeu dir una cosa que és bastant extensa, sempre se'ns ha dit, això ja ho trobareu, marxeu a fora, estudieu, i després ja decidireu. Doncs jo vaig anar a Barcelona, vaig fer un grau en administració i direcció d'empresa, i en PIC vaig acabar, vaig retornar. Això va ser l'any 2020, que és quan em vaig incorporar, és a dir, anteriorment ja participava doncs, als estius, als caps de setmana, sempre que podia treballant i ajudant a casa, però és a partir del 2020 que m'incorporo a l'explotació, i des de llavors doncs, fins ara, i molt content, la veritat. Molt bé, encetem el primer bloc, la revolta pagesa, aquí també veiem una mica bé. Llavors, Mateu, Ramon, quines van ser les principals reivindicacions d'aquest col·lectiu de revolta pagesa i també si hi vau participar? Bueno, el Mateu ja es veu que sí, perquè sí. Va corporatiu, amb la desuadora. Jo crec que la principal reivindicació és sentit comú, en realitat. És a dir, prou de... A veure què els... De fet, vaig estar una xerrada a la Universitat d'Agrònoms de Castelldefels, que va venir una persona del departament i va dir, ara els hi farem fer això. Com, vinga, va, anem a provar coses, saps? Anem a provar a veure què els hi fem fer amb aquesta gent i a veure què poden. I el tema és aquest, destensar una mica el tema burocràtic, ajudar-nos una mica, doncs, que al final nosaltres no volem ser subvencionats, volem que es pagui un preu just pel nostre producte, i que se'ns valori i no se'ns criminalitzi per segons quines pràctiques, perquè al final el problema que hi ha és la desconnexió entre la ciutat i el poble i les maneres de viure de cada lloc. No sé. Sí, bàsicament vindria a ser això, una mica per contextualitzar el per què neix Revolta Pagesa. Mm-hmm. Estem en un context europeu a finals de l'any passat, on comença a haver-hi manifestacions i protestes arreu d'Europa, arrel sobretot del que vindria a ser la nova PAC i de les futures mesures que s'imposen. És a dir, al final hi ha hagut un pacte verd, que estem en un context de canvi climàtic que el que acaba provocant és que s'intentin aplicar mesures per mitigar-lo i tal, i es fa un pacte verd, que és una transformació de la PAC. La PAC va ser una política agrària que quan Europa sortia de la misèria de la postguerra, el que pretenia era incentivar que hi hagués molta més producció. Les noves modificacions de la PAC el que acabem provocant és que el que s'intenti fer és variar la producció agrícola per adaptar-la a la situació climàtica. I això, la intenció segurament és molt bona. El que ja no és tan bo és que això s'acabi fent d'esquenes al sector. Aleshores, les mesures que se'ns acaben imposant moltes vegades tenen poc fonament científic i molt de polític o d'ideològic. De certs corrents ideològics que corren per Europa que criminalitzen, que és el que estem comentant, el que és el nostre sector. Aleshores, això es comença a palpar a tot Europa, junt amb d'altres reivindicacions, com és el tema dels preus justos, el tema de la burocràcia, i això és el que acaba provocant que aquí també la gent digui, ostres, estan sortint tots els nostres companys europeus, nosaltres tenim tots els seus problemes i més, perquè estem en un clima mediterrani, amb sequera, i venim d'una situació molt complicada aquests últims anys. Jo crec que la suma d'aquests problemes, més la situació complicada que estem vivint aquests últims anys amb la sequera, és el que acaba provocant que la gent surti. Llavors, a nivell territorial, demandes que surten de la revolta pagesa venen des del punt de la fauna cinegètica, en especial en aquesta zona tenim la zona del conill, però tampoc no podem oblidar que, per exemple, la zona de Sanaüja i així hi ha el tema del cabirol. Vull dir que al final falta que hi hagi un control eficient de la fauna, perquè s'han convertit en plagues que arrasen en els cultius i que impedeixen que puguem desenvolupar la nostra activitat. I per tant, jo també penso que la pagesia no ha mort, però si deixem que totes aquestes mesures i que aquests problemes amb la fauna i això segueixin avançant, sí que poder finalment acabarà morint. I nosaltres som aquí, suposo, per intentar treballar de que això no acabi passant. També hi havia els problemes de la CEPA, de la Zona Especial de Protecció de les Aus, el tema de la gestió de l'aigua, el tema de les ajudes per la sequera i també el tema, sobretot amb temes burocràtics, i això podria més com a ramader, amb el que és amb tema de noves instal·lacions de granges, amb les granges actuals, reformes que s'han de fer. Això és una mica per donar una mica la idea aquesta. I també, com que heu preguntat si van participar, sí que van participar tots els talls i mobilitzacions que s'han convocat. Molt bé. I creieu que ha servit d'alguna cosa?
És a dir, pensem que ha servit per unir-vos, sí? Fer més vincle entre vosaltres, creieu sí, que... Sí, sí, sí. Per unir-nos, sens dubte. D'aquí la zona, al final, jo sempre he tingut més tirada cap a Sant Guim de Freixenet i Pujal i així. Uh-huh. D'aquí zona coneixia poca gent i ara ens coneixem tots i més que gent de l'Urgell, gent inclús de cap dalt a Trem, de cap baix a Tarragona, que ens hem trobat i al final hem fet pinya. Perquè és una cosa pues, que va de la baix i d'esquerra a dreta. O sigui, és global. Ja sí. Molt bé. Esteu... Bartomeu, hi vas participar també? Sí. Sí. Jo fa des del 77 que milito Unió de Pagesos uh-huh. i a les primeres tractorades que es van fer aquí a Cervera, allà a Villarrosita, cap a la Corullada, doncs ja hi era. Llavors tenia 27 anys uh-huh. i des de llavors a totes les mogudes he sigut. Es podria portar fotografies amb 50 Mossos a davant quan van fer la rotonda d'aquí a Cervera, la variant. Els estàvem esperant allà amb bous per tirar-los els que anaven a tallar la cinta, no els... Els Mossos, al final els van venir a tirar els Mossos. Però n'he fotut moltes i tardaríem aquí molta estona explicant-ho tot. Però vaig tornar a estar content quan vaig veure tot aquest jovent que la van armar com mai a la vida. Eh? El tall més llarg de tot Catalunya, aquest de Tàrrega. Sí, sí, sí. És que crec que el sindicat Unió de Pagesos estem una mica adormits ara. Després parlem del sindicat. Sí. Sí, sí. Vale, ara passem al segon bloc, que és el de la sequera. Parlarem primer del cultiu, diguem, de secà i després, Isabel, tu potser contrastaràs una mica aquí l'opinió. Mateu, quin futur hi veieu amb el cultiu del cereal de secà? És a dir, ara que es planteja el problema seriós de la sequera, seria un bon moment per tirar enrere i plantar arbres com ametllers, olivers, que abans eren una marca al territori i això va canviar? Jo crec que amb el model dels arbres que hi ha ara mateix, aquí tampoc són viables. És a dir, els arbres ara van a intensiu a saco amb formacions que estan pensades per recol·lectores automàtiques, tot industrialitzat perquè és la demanda de la societat al final. Llavors, tornar enrere jo ho veig molt difícil perquè hauríem de tornar a anar molt més manual amb grans extensions i pocs arbres, poca productivitat. A veure, les sequeres s'acaben plovent, diuen, no? Si esperem que tard o d'hora s'acabi la sequera. El cereal aquí és de les millors opcions. Jo crec que no es podria sí, tornar a la vinya com fa molts anys hi havia hagut, però es feia un vi de bueno, dubtosa qualitat, diguéssim, per aquí la zona. Jo crec que el futur passa per continuar amb això. Sí que millorant pràctiques, introduint sembres directes al lloc on hi ha molta sembra convencional, perquè al final aguantes molt més la humitat del sol, tens un sol de més qualitat, més productiu. I bueno, jo crec que passa per aquí, almenys a la nostra zona, no sé... No estàs d'acord, Isabel? També dic que no, ella. Aviam, jo estic a l'Urgell, ens passa el canal, tenim la possibilitat de regar, tant sembrats com arbres, però estic d'acord amb ell. No crec en plantar arbres, ni ametllers, ni oliveres. Per què? Per el que deia ell, no? Excessivitat. Empreses molt grans i, principalment, el preu no és elevat que et paguen. Vull dir, el preu continua sent baix. Llavors, considero que és més factible mantenir sembrats, almenys a la zona de l'Urgell, que tens una petita possibilitat de poder regar, que expandir-nos tant. Mm-hmm. Jo, per posar un punt diferent... Això ho volia. Destractar una mica, no?, del tema de la rodona. Jo crec que, per exemple, a la comarca hem tingut una oportunitat que ens hem deixat perdre, que és el canal Segarra-Garrigues. Sí. El canal Segarra-Garrigues era una eina que ens permetia, si s'haguessin fet les coses bé, poder dotar de recs de suport a cultius que sempre havíem considerat de secà, com pot ser ametller, oliver, vinya i el cereal. Si haguéssim pogut fer que això s'hagués fet uns anys abans i que, per tant, doncs una altra generació s'hi hagués pogut involucrar quan teníem una pagesia més activa, més viva, hauríem pogut aconseguir tornar una mica al paisatge originari o un dels paisatges originaris de la Segarra, que és la combinació aquesta d'oliver, ametller, vinya i cereal. Sí. Però tota la vida se'ns ha dit és que la Segarra és el graner de Catalunya, no? I el museu aquest doncs, també ve a explicar això. Però la Segarra no és el que coneixem avui única i exclusivament amb un monocultiu de cereal. Per tant, jo crec que sí que hauríem d'intentar que els llocs on es pugui regar, que és compatible per mi perfectament amb la conservació de les aus, poder tornar aquest
paisatge originari, que és de tindre els arbres, perquè els arbres sí que donen més ingressos i, per tant, permetria poder fixar més gent al territori. Que sí que és veritat que el que estem veient com a experiència és que al final acaba sent que grans empreses fan les inversions i que el petit productor no s'hi pot afegir, sí, però podem de buscar la manera que el petit agricultor, que és a dir, petit agricultor en el sentit d'agricultura familiar, que és el que suposo que acabem sent tots aquí, pugui fer aquestes inversions. Crec que hauria de ser el nostre objectiu com a país, que hi hagi continuïtat en l'agricultura que tenim aquí a la nostra comarca, i crec que una de les eines podria ser aquesta. Mm-hmm. Bartomeu, tu que has vist el procés, has pogut anar seguint més el procés de construcció del canal Segarra-Garrigues, com el veus? És a dir, què ha passat amb aquest projecte? Ens van enganyar com a la independència. Ens van fotre, ens el van colar, però ben colat, perquè després de fer el canal els van dir, oh, no regareu. Jo estava involucrat, encara hi soc, eh? Però estem en stand-by perquè no fem res. Estem jo estic a la col·lectivitat número 5 i des del principi que hi soc, però no es pot regar. Si no es pot regar, no podem fer arbres. I després una altra, concentració parcel·lària. Allà on reguen, doncs han agafat i han ajuntat les finques. El que no pot ser és que nosaltres, a la nostra explotació, portem més de 100 finques d'una hectàrea de 5, de 2, de 3, de 0,10. Pues això no es pot aguantar, ens fotem un far de voltar pel territori i crema gasoil que només que contaminem quan no plou, o no és així. Bueno, pues s'hauria de fer la concentració, encara que no es pugui regar, s'hauria de concentrar per aquesta gent jove que ve darrere, que no s'haigua de desplaçar tant, que vagis amb una finca de 15, 20, 30 o 40 hectàrees i llavors pues, treballes molt més a gust i no t'has de moure tant. És un tema una mica... I qui et dirà que sí, qui et dirà que no, perquè oi, aquell fondo d'allà que ha sigut de la família, que no sé què, això costa una mica a vegades. Jo estic totalment d'acord amb la concentració, hòstia, tant de bo ho féssim, perquè no pares de voltar al final, amunt i avall l'esquena dona el que dona. Sí. Però esteu amb l'aire condicionat, com diu el Pau de Pons, no? El tema de la concentració parcel·lària, jo crec que molta gent, com comentava, ja està en contra al principi, abans que es faci, però si realment s'acaba fent, és a dir, després, un cop valores si es fa bé, perquè hi ha algun cas de que hi ha hagut gent que això, però la majoria de gent acaba estant satisfeta. Però molt que tinguis el tema de que si jo tenia aquell camp, al final s'acaba compensant i crec que hi acaba guanyant tothom. I avui dia amb la maquinària que tenim i el progrés que està tinguent el sector, és inevitable pensar que si no actualitzem les finques, el sector, doncs, és a dir, aquest avanç que hi ha no el podrà fer i, per tant, quedarà descontextualitzat. I crec que som una comarca que precisament som avantguardista amb algunes temes a nivell agrari. Per exemple, som el principal lloc on es fa sembra directa, que és, va ser una visió des de fa molts anys de dir, ostres, cada vegada plou menys, la situació és més complicada, doncs intentem, no, és a dir, intentem utilitzar al màxim de bé l'aigua que tenim, que és precisament aigua de pluja. Doncs com aquesta mesura, el tema de la concentració parcel·lària també n'hauríem de fer bandera, perquè ens permet adaptar les nostres explotacions a la realitat actual. El canal Segarra-Garrigues i aquesta limitació, no? hi ha terres que no es poden regar. No sé, Isabel, si ara al canal d'Urgell hi ha limitacions d'aigua. Com està la situació? Al canal d'Urgell hi ha limitacions d'aigua. Estem parlant de que jo ara fa 3-4 anys jo podia regar, com tots els agricultors d'aquella zona, cada 15 dies, que és la necessitat que tenen els arbres fruiters. I ja estem parlant de 2 recs per temporada, que no sabem ni com seran, ni les quantitats d'aigua que tindrem, ni el dia que passarà això. Llavors, tothom diu, feu pous. Hòstia, no podem assumir això econòmicament. Si no plou i no reguem, tampoc hi ha aigua i s'agotarà. Quines solucions tenim? Què hem de fer? Jo, per exemple, prefereixo salvar les pomeres que el meu sembrat. Llavors guardo els recs que tinc pel sembrat per la meva fruita. I ara ve la part econòmica. La temporada passada, tothom que tenia conreus van pagar i no van regar. Això és molt injust. Jo vaig pagar, però vaig poder regar els meus fruiters. Què passarà amb tot això? Com funcionarà? I després ja estem parlant de Casa Canal, de burocràcies polítiques, dels 15 litres mínims que va fer, almenys a l'Urgell l'últim dia que va ploure, no? I la frase va ser, aquests 15 litres salvaran la pagesia. No, error. T'estàs equivocant molt.
I després l'especulació que hi ha amb tot això, que hi ha gent que no té ni idea de res i ens està manant i ens està dient l'aigua cap aquí i l'aigua cap allà. I hem desperdiciat milions, Segarra Garrigues, és que no, no és per a res lògic. Ara en parlem d'això. Obrim aquest tercer bloc, els tràmits administratius, no? I burocràtics que us toca fer. Doncs, Ramon, com tots sabem, la feina de pagès no s'acaba al camp, no? Sinó que bona part la teniu fora del camp, totes aquestes tasques burocràtiques. Ens les pots explicar i quina càrrega us suposen? Sí, jo crec que doncs, els últims anys, i el Bartomeu abans ho estàvem parlant, ho ha pogut veure més. Nosaltres ens hem trobat aquesta càrrega burocràtica, tot i que és veritat que en els últims 3, 4, 5 anys s'ha accentuat encara més i la previsió és que s'accentuï molt més. Ens treu moltes hores. És a dir, nosaltres jo sempre dic que fem la jornada de sol a sol, ara que hem canviat l'hora, doncs encara treballem més, com a mesura que es va allargant l'hora, doncs allà, treballem més. Però això és la feina que fem al camp. Llavors, a l'hivern, quan tu acabes a les 6 ets a casa i fas els papers. Però ara, si a les 8 o a les 9 del vespre s'acaba la jornada, després ens fiquem a fer el tema dels papers. Tenim que fer l'ADUN, l'ADAN, el DARI, el llibre d'explotació, el llibre dels fitosanitaris, el llibre dels nitrogenats, que és un duplicat del que és l'ADAN, que és la declaració anual de nitrògens. Després, a les granges hem de documentar absolutament tot el que fem, des de si hem canviat una bombeta, a si hem arreglat un motor, totes les entrades, totes les sorties. És a dir, hi ha burocràcia aquesta que té sentit, perquè al final, com a cadena alimentària, hem de poder justificar que les coses es fan bé, hi ha d'haver una traçabilitat, però ens trobem que hi ha moltes duplicitats i ens trobem, sobretot, jo crec que hem passat de tindre un departament d'agricultura que feia acompanyament al sector a que s'ha convertit en una entitat fiscalitzadora de la nostra feina. Nosaltres crec que ens agradaria més que el Departament d'Agricultura ens fes aquest acompanyament i que no externalitzés moltes de les funcions que estava fent anteriorment i deixés de fer tant aquesta fiscalització en el sentit de que moltes vegades problemes dels que ens tenim no són per voluntat pròpia. És a dir, no sé, l'altre dia, per exemple, un company m'explicava que va comprar un sistema de GPS. Nosaltres quan anem a una cuva de purins i apliquem els adobs, automàticament el Departament d'Agricultura sap a quina parcel·la s'està aplicant i de quin origen ve aquest adob. Doncs ell va comprar aquest aparell, li van instal·lar en un taller i no funcionava. El van parar els agents rurals, van veure que hi havia el problema, van dir, bueno, passarem al servei de sols, ja et diran alguna cosa, el servei de sols li comunica doncs, que l'ha multat. Diu, ostres, és a dir, jo he fet totes les coses correctes, no? Com havia d'anar, equipat, tal, ha hagut un problema en la configuració de la màquina i ell no n'era conscient. Hi ha hagut com aquesta mica de poca simpatia, no? De dir, ostres, assentem-nos, si tu portes l'aparell, el Departament d'Agricultura, tampoc som tants pagesos, ens hauríem de sentar i dir, per què no funciona? Hi ha hagut un problema d'instal·lació? Doncs intentem-ho solucionar i a partir d'aquí, si després ja et funciona i acaba transmetent les dades com pertoca, no cal que li impliquis una multa de 3.000 euros, que és el cas. Clar, estem parlant de que tenim l'administració perseguint-nos constantment, veient com fan inspeccions a aplicadors fitosanitaris, cubes i remolcs de fem. No, volia dir una cosa, que a nosaltres, ara els que tenim granja, jo no la tinc, la té el meu fill, però jo també porto el tractor i vaig a tirar purina. Ens han obligat a posar uns braços perquè resulta que si ho feies en vano ho feia més pudor, no sé què, bueno, coses tècniques d'ells. Però a més, ens han per comprar una cosa que en diuen un caudalímetre, que és per mesurar el nitrogen, la potassa i el súper. I llavors cada botada ho tens que apuntar. O sigui, jo ja porto un dietari allà, una agenda, i vaig apuntant tot. I a part porto l'escopeta, sí, per matar conills. I llavors a mi no he tingut mai cap problema amb els forestals. No sé si ho fa, perquè ells ho saben, eh? Perquè jo els dic, mireu, jo estic en fase terminal, ja tinc una edat, em queda poc, vull dir, i porto l'escopeta al tot, em diuen, no, és que no la portis, que no la pots dur, doncs, veniu, si jo la vull, primera que tot, per defensa pròpia, perquè aquí baix a Térmens o a Vilanova em van matar un de pagès per no portar l'escopeta. I haurem d'acabar com a l'oest amb dues pistoles al final, perquè li volem prendre el cotxe. M'allargo una mica perquè és veritat això. I a part, per matar els conills, que havia dit el Ramon abans, perquè hi ha una plaga de conills, precisament abans d'ahir em vaig matar 11, el dia abans em vaig matar 10, i cada dia és que no podem acabar amb ells.
I a part tot el papeleo que poden fer, que jo ja no en sortiria perquè ho fa el meu fill, perquè això és cosa de gent jove, perquè els tenen tantes coses i el quadern d'explotació, no es pot aguantar això. Han de fer pressió perquè mos ho treguin. Jo sempre al davant, ja ho sabeu. Sempre, si quan ve al davant, amb 73 anys no tinc por de res. I amb l'escopeta. Sí, sí, o sigui, és el que deia el Ramon, que cada dia hem d'estar davant de l'ordinador, cada dia hem d'estar apuntant, cada dia hem d'estar contestant requeriments. Som els nostres propis policies, hi ha un invent que es diu foto d'un, que si tens un problema has d'anar al tros, fer-li una foto, i llavors ells s'ho miren i si està bé, molt bé, i si no et fiquen una multa. Per tant, és com si parques el cotxe mal fet, fas una foto i l'envies a la policia, saps? Hem de demostrar que som innocents. Exacte, hem de demostrar que som innocents. No hi, saps què vull dir? La presumpció d'innocència aquí no hi és. És el contrari, aquí tenim presumpció de culpabilitat. I llavors demostra el contrari, saps? I això, clar, això més va sumant coses i al final, doncs aquí estem. Cremats. Sí. I cansats, enfadats. Isabel, estàs també, comparteixes, eh? Jo, tema d'agents rurals, jo no sóc gens de partícip, al contrari, estic molt en contra. Crec que no ens solucionen ni ens ajuden amb res, estan fent de policia moltíssimes traves, no? Com ell parlava de tema de fitosanitaris. Jo l'any passat també vaig rebre una multa molt gran, i a més amb la paraula de no arribarà, i va arribar. Quan realment vam necessitar l'ajuda pel tema dels conills, jo tinc una de les finques que tinc i tinc 2.000 pomeres i n'he hagut de replantar quasi 600 per tema de conills, i al cantó una finca de 5 hectàrees i és el quart any que no puc segar res pel tema dels conills. Vas a demanar ajudes i la seva resposta va ser: si tinguessis diners, i ho diré tal qual, com Borges, això no et passaria. Ostres. Què hem de fer davant d'això? M'explico? Llavors, hòstia, clar, és difícil. Sí, sí, la resposta trobo que es detraca també. Parlant de tot això, aquests dies, mentre preparàvem el programa, vam descobrir un document que almenys altres no el coneixíem, un document de l'Agrupació de Ramaderes de Catalunya, que va publicar l'octubre de l'any passat, que es diu Foc als papers. I és una guia de tots els tràmits administratius a què es veuen obligades a fer. Aquesta llista que feies ara tu, Ramon, no? Segons diuen, a la primera pàgina d'aquest document, diu: hem decidit que calia un document on exposar de manera extensa i ordenada el despropòsit burocràtic amb què ens trobem en iniciar una activitat en el dia a dia d'aquesta. Aquest no és un document fet per professionals, sinó elaborat entre hores de pastura, de corral, de tasques domèstiques, d'atendre persones a càrrec. No ha estat fet a base d'una àmplia bibliografia, sinó de les nostres pròpies experiències i memòria. Segueix. És un recull de passos burocràtics relacionats amb tots els òrgans i departaments i agències que ens regulen, que mai fins ara havia fet ningú, ni cap administració ni cap sindicat. Llavors, avui parlem de pagesia, bueno, parlem més de pagesia, no tant de ramaderia potser, però potser podríem emplaçar, no?, els sindicats o els tècnics o aquests tècnics que aneu a trucar a la porta i crec que us demanen coses que ells segurament no sabrien fer, no? Abans comentaves una mica això, Mateu. Sí. I elaborar una mena de guia, no?, per ajudar-vos, no a vosaltres que ja hi sou, sinó els que vulguin començar. Sí, a veure, els sindicats, jo estic afiliat a Unió de Pagesos, que al final és el sindicat majoritari, però n'estic molt descontent, o sigui, perquè per mi és una figura més folklòrica que una altra cosa. És a dir, com bé t'ho explicaves, l'any 78 i el que precedia les mobilitzacions de llavors es van acabar, i des de llavors, per mi, amb la meva visió, des del desconeixement potser d'estar, o sigui, estic afiliat però no vinculat, diguéssim, veig Unió de Pagesos com una figura que hi és, però que no fan accions directes, no fan accions contundents, i l'únic que fan és, en molts casos, escalfar alguna cadira i parlar amb els polítics de torn i fer-se la foto. Així s'ha vist també amb tota la creació de la plataforma pagesa i de la revolta, que no s'hauria creat si Unió de Pagesos hagués vist i hagués reaccionat al moment quan es veien a Europa que feia setmanes que la gent estava al carrer. Mm. I vam haver de ser tots nosaltres a través de WhatsApp que ens vam mobilitzar, segurament un bastant més tard, però perquè l'organització al final és complicada, no? I és això, per mi Unió de Pagesos hi són i han de ser els sindicats, crec en els sindicats, crec en les cooperatives, però crec que no estan assumint els rols ni no estan fent el que haurien de fer. Jo crec que al final, comentant el que comentava el Mateu, estem en un moment de que la societat es troba molt desconnectada del que són tant els sindicats com els partits polítics. És a dir, és un moment que
connectem molt poc amb ells i ells molt poc amb la societat o amb les bases. Aleshores, crec que al final han estat fent la seva feina, però s'han acomodat, en el sentit de que m'ha acabat negociant petites coses, però els problemes reals del país no hem estat capaços de posar-los sobre la taula. I que quan s'han fet mobilitzacions, són mobilitzacions que els hi han faltat una mica de canya, per dir-ho d'una manera, que acabin provocant, per exemple, doncs nosaltres que estàvem al tall de Targa, vam decidir allargar el tall de Targa, per què? O sigui, a nivell de Catalunya aixecàvem el tall i a Targa allargàvem el tall, que va ser una cosa que va sorprendre una mica la gent. Doncs vam decidir d'allargar-lo perquè del tema dels conills i del tema de les cepes no se n'havia parlat. I per tant enteníem que el que s'havia negociat amb la Generalitat era insuficient pel nostre territori. La contundència aquesta va acabar provocant doncs, que, aprofitant ja d'altres reunions que hi havia, poguéssim tindre reunions directes amb la Generalitat pels temes específics aquests. Doncs jo crec que quan o sigui, que també correm una mica el risc aquest a nivell de plataforma, que si tu fas mobilitzacions però no acaben aconseguint objectius, el que fas és que s'acabi cremant la gent. Llavors, és important que quan tu mobilitzis la gent tinguis uns objectius avaluables de coses concretes que puguis dir, ho hem aconseguit, doncs un xec, no? Per tant, si ho hem aconseguit, podem aixecar el tall. Si no ho hem aconseguit, el tall continua. I a part dels sindicats, Bartomeu, que tu abans els has mencionat, una mica per ara aprofitar que puguis mencionar els sindicats i també l'administració. Bueno, l'administració fa la seva feina. Ells van posant la normativa europea i te la van aplicant. El que passa és que aquesta normativa l'hem de fer nosaltres. Abans anaves al departament i t'ho feien tot ells. I ara ho hem de fer tot nosaltres i això cansa també. I bueno, els sindicats ja ho he dit, doncs, per mi estan una mica adormits. Jo l'any passat, de veritat, el Dijous Sant es tenia que fer una marxa lenta. I érem allà, 50 tractors. Jo em vaig posar davant perquè estaven discutint el Vicente i dos o tres Mossos que al final jo vaig arrencar i vaig tirar amb el tractor la pala cap a la rotonda. Va arribar allà a la rotonda amb els Mossos que sabien que baixaria, doncs van fotre un cotxe al mig. Ens vam discutir una estona, inclús va vindre algú de l'Unió a dir, què vols fer? Dic, cony, baixar, no tenim permís. Al final em van dir que no teníem permís, quan sabia que en teníem. Potser hi ha algú aquí que ho podrà explicar si en teníem o no en teníem. És igual, jo ja me l'agafava pel meu compte el permís i volia baixar cap baix, però no em vaig poder sortir. Sí, perquè al final un mosso em va arribar a dir, mira, si provoqueu un accident, pringarem tots. Nosaltres que només som 5, ja hauríem de ser 20 aquí a tallar el trànsit. I vosaltres també, perquè si es mata algú, els responsables éreu vosaltres. Llavors vaig dir, potser sí, deixem-ho estar. Però allò va cremar gent. No es pot fer. Si tens permís, hem de baixar baix. I els Mossos n'hi havia d'haver més, també. Ho havien d'haver previst. L'administració no ho va previndre. O sigui que a vegades també, déu-n'hi-do. Podem allargar massa, No, jo xerro molt, ja us he dit abans. Estem 2 anys a aprendre a parlar. Diu, i 60 a aprendre a callar. Encetem el quart bloc i últim, que és el futur d'aquesta pagesia. Isabel i Mateu, com veieu el futur de la pagesia? Creieu que està en extinció, com el títol d'aquest podcast? Realment estem en extinció, però per diversos motius. No hi ha relleus. Tema de pagesos joves que es puguin incorporar, que tinguin facilitats, això no existeix. Jo em vaig fer la incorporació fa 5 anys, jo perquè tinc el meu pare al darrere. Si no, jo no hagués pogut ser pagesa. Jo tinc companys que han hagut de tancar granges i vendre les seves terres perquè aquestes subvencions no han arribat. Llavors aquí hòstia, hi ha un problema molt gran, volem relleu, però és que és impossible econòmicament i amb les ganes. A mi em va sorprendre molt, no?, quan vam sortir al carrer tots, no?, la gent gran, els pagesos que ja tenen una edat, no?, que els hi brillaven els ulls de veure el jovent sortir al carrer i dir veritats i lluitar per això. I jo que a casa meva sóc l'última generació, hòstia, jo ploro. I és que a mi no em ve ningú al darrere, si em vingués, sincerament, li diria, és una feina que t'omple el cor i l'ànima. Però econòmicament és insostenible, és impossible. No hi podem fer res contra això. Mateu. Sí, és completament el que diu ell. Al final, el relleu generacional no està garantit, tot i que... O sigui, jo aquestes protestes m'he esperançat, saps? Perquè al final eren molts joves, eh? I molts xavals de 18-19 anys que estaven allà, però tots els dies dormint als remolcs, era molt maco de veure, saps?
però sí, o sigui, és complicat que hi hagi un relleu, perquè a vegades gent que no té cap vinculació amb l'agricultura, l'accés a la terra és complicadíssim, però complicadíssim, perquè al final el model de la societat ens empesa cada cop les empreses a fer-se més grans, a agafar més terra, amb menys marge de benefici, i llavors tothom va agafant tot el... No hi ha terra. No trobaràs ningú pel carrer que dirà, hòstia, vols arrendar-me aquest tros? Saps? No, això no ho trobaràs. I te'n trobaràs 40 que estaran preguntant a veure per un pamet de terra, agafar-la a costa del que sigui. Però això vol dir que anem bé de pagesia, si hi ha més demanda que oferta. Sí, però anem bé per quatre, al final. O sigui, és una mica el que comentàvem abans, de que a nivell de maquinària... hem passat amb 100 anys de que una família treballar de 30 hectàrees i ara segurament ho hem multiplicat per 10, a més acompanyat per animals. Tal. Jo relleu generacional sí que el veig, l'hem vist. El que passa que sí que és veritat que ja s'està transformant i s'està... el museu aquest, no?, que comentàvem abans, de que van desaparèixer moltes famílies d'explotacions molt petites, ara estan desapareixent explotacions no tan petites i cada vegada van desapareixent explotacions com més grans, perquè anem perdent com viabilitat i al final és una economia d'escala que va creixent i al final cada vegada queda menys gent i per tant cada vegada menys gent vinculada al territori. I per aquí jo feia la crida aquesta de dir... si fóssim capaços de que el canal Segarra-Garrigues donés a la part de la comarca que era regable al rec, permetria que el creixement de l'economia agrària no fos a base d'hectàrees, sinó a base de valor de producció, que crec que és l'important, perquè en el món del cereal al final no deixa de ser una commodity. A nosaltres el preu no el marca el cerealista que li venem, el marca Chicago. És a dir, el mercat de valors de Chicago acaba marcant el valor per tot el món. I llavors aquí s'acaba arrodonint 10 euros amunt, 10 euros avall la tonelada. Però no deixa de ser un producte que és igual el que en tenim nosaltres que el quinés d'Ucrània. Sí. Llavors, clar, això el que acaba generant és que és a base d'hectàrees. Sí, o sigui, jo fa temps que hi barrino també en l'opció de, en comptes de fer menjar per animals i per pinso, fer menjar més per persones. És tirar-nos un altre cop el llegum, per exemple. O sigui, aquí es feia llegum de molta qualitat. Cap a la noia tens el del cigronet, tot això que jo en faig de tant en tant per amics, familiars i coneguts, i és els millors cigrons que en mengen mai, saps? I hòstia, tirar cap aquí viabilitzaríem més una mica les explotacions no tan grans. Clar, és el tema que comentava abans el company, amb el tema de petits productors i tal. Sí, els petits productors, si acaben generant més valor en el seu producte, permet que explotacions de tamany més reduït puguin tindre viabilitat econòmica i, per tant, fan una tasca molt important. Jo sóc dels que ens pense que és molt important que hi siguin, però que no és la solució per tot el sector. És a dir, és la combinació de les dues, igual que hi ha el tema de la producció ecològica, i el tema dels petits productors, i després hi ha el tema de la producció tradicional o la convencional, diguem-ne com vulguem, que també té la seva viabilitat, penso jo. Sí, però al final aquí som un engruna. O sigui, com que al final és globalitzat. O sigui, nosaltres som res, som un barco que arriba a un port. Sí, el problema és que el que no podem permetre, demanar des de la Unió Europea és que nosaltres haguem de competir amb aquesta gent, però alhora no amb les regles d'aquesta gent. Clar, a mi m'està perfecte. Hem de parlar de competència deslleial directament. Ja per acabar, una última pregunta que us fem. Què pot fer el consumidor per ajudar, diguem, al pagès? Jo crec no. Ha de ser així. Obligatòriament que s'ha de conscienciar tothom a comprar producte de la terra i de temporada. Si no hi pot haver pebrots tot l'any, no n'hi ha, comencem per aquí. I educar el consumidor a que una fruita o una verdura més gran, més petita, amb un cop o una taca, és igual que la poma absolutament perfecta que ve de Nova Zelanda i encerada. Hem de començar per aquí. Hi ha d'haver una educació molt important amb això. Si no, no salvarem la pagesia. I és el que dèiem abans, no? Hi ha molta gent que no vol pagar els preus del producte d'aquí, ja sigui ecològic o sigui normal. Però quan el producte d'aquí s'acabi, el de fora triplicarà i pujarà el preu. Què passarà llavors? Aquesta és la pregunta. Pinya per esmorzar, president Aragonès, no. Això és surrealista. És increïble que encara ho digui. Sí, ho ha dit. És brutal. És avorrido. I la tropica. I també, sobretot, mostrar molt la realitat del que passa amb el producte, no? Què estem veient ara de la pagesia? Que els pagesos estan cansats de burocràcies, de costos, etc. Però ningú mostra la realitat del que passa al camp.
de com un cereal es produeix, de com una fruita, com una verdura, i ensenyar. Jo crec que això és molt important. Sí, és una tasca que s'hauria de fer a les escoles, i en especial als menjadors de les escoles. Sí. Crec que és un lloc molt bo perquè es promocionés, doncs, els productes d'aquí, de Catalunya, i que, a més a més, doncs, o sigui, que ens deixéssim estar una mica d'aquestes... Últimament el que estem veient a les escoles és que es promociona el dia sense carn, o només... Vull dir, unes coses que crec que, ens, que són dietes que desarrelen molt de la nostra, que al final tu el que has de promocionar és que hi hagi una alimentació variada, que inclogui de tot, des de carn, peix, llegums, pasta, arròs, és a dir, absolutament tot, que sigui una dieta sana, equilibrada, però sobretot que siguin de productes nostres. Mm-hmm. Sí, i intentar això, connectar més la societat amb el món rural, també. És a dir, que se sàpiga l'esforç i ficar en valor, doncs, allò que t'estàs menjant. Perquè al final, si no saps el que costa fer un quilo de farina i no saps que amb la farina es fa pa, doncs anem molt malament. Uh-huh. Educar, no? Clar, educar. Crítica, això s'ha de començar per baix. No, no ho farem ara. Sí, l'altre dia un company ens feia una reflexió que un dia ell estava fent una aplicació de fitosanitaris, no? I que passava una gent caminant a certa distància, però tampoc no molta, i anant com tapant-se el nas, no? Això també és una cosa que et passa quan estàs aplicant dejeccions ramaderes. Però després ell va anar a un taller a solventar un tema de la màquina i a davant estava pintant una façana. I va dir, la gent passava per davant de quan pintava la façana i ningú es tapava el nas. I al final també feia una olor a producte, no, química, això. Amb això el que vull vindre a dir és que al final se'ns veu una mica com no sé com dir-ho, no? Però que ho estem com malmetent tot, de què tal... Ostres, tampoc és així, no? I al final hi ha una certa visió urbanocèntrica de pensar que nosaltres el que estem fent és destruir el territori, despreocupar-nos per ell, quan precisament som els que ens estem cuidant. Perquè només cal que es vegin les parcel·les que hi ha abandonades, o que fins i tot les que gestiona la Generalitat amb el tema de les CEPES i això, allò sí que és abandonament del territori. Ja per acabar, doncs, volíem dir-vos si hi ha algú del públic que vulgui fer alguna reflexió, alguna pregunta, al·lusions. Màxim, bueno, tenim un micro aquí per al·lusions. No sé si m'hi ha sortit jo. Màxim, dues preguntes. Que anem malament de temps. I l'Isabel ha de marxar. Sí. Bé. Sí. Bé, jo sóc el representant d'Unió de Pagesos actualment de la Segarra, sóc el Xavier Requesens, i bueno, no puc passar de dir quatre cosetes. Vull dir, estic també d'acord que potser els sindicats ens havíem apalancat una mica, però vull dir, la consellera d'Agricultura Jordà, que és la que estàvem parlant últimament aquests últims anys, sempre que anàvem a parlar amb ella, bones paraules, i sí, us ho arreglarem, un copet a l'esquena, i vull dir, l'actitud de l'administració ha sigut sempre bastant tirant-se a l'esquena, vull dir, i a la Unió de Pagesos ha fet moltes coses que la gent no sap, potser no ens hem explicat prou bé. Per exemple, ara que parlàvem dels menjadors escolars, a tot Lleida hi ha hagut unes campanyes a les escoles per introduir la fruita. Vull dir, hem estat en molts llocs, coses que, clar, si no s'expliquen, no es veuen. Vull dir, la tasca que es fa dia a dia no es veu. Vull dir, amb totes les administracions, amb tots els sectors que estem ficats en molts llocs, vull dir, a veure, som naltres, podríem fer més, però vull dir, som pagesos els que ho portem. No podem dedicar totes les hores al sindicat. Els que ens dediquem al sindicat, només cobrem els viatges i les hores que passem. Vull dir, no tenim disponibilitat d'anar a totes les reunions que ens convoquen, perquè si no has de deixar la feina de casa. Vull dir, no, després la majoria tampoc no estem tan preparats com aquest jovent que ha estudiat carreres. Vull dir, per això nosaltres som els primers que volem que el jovent s'impliqui. Quan fem les convocatòries dels consells comarcals i així, el jovent, lamentablement, no, quan aquests anys que les coses anaven mitjanament bé, no se n'atensava ni un. Vull dir, vull exposar
la nostra visió. Vull dir, què més voldríem que hi hagués joves al davant i relleu generacional? Vull dir, però tot va com va, vull dir. Ok. Ens consta... Quan se va fer... quan vaig demanar el permís per fer la tractorada d'aquí a Cervera, vaig tindre 4 reunions amb els Mossos d'Esquadra abans de la tractorada. Jo era el responsable de seguretat. Si passava alguna cosa... Jo sí que posava... No, però a mi em van dir a baix a l'autovia no es pot baixar, per això el recorregut estava pactat. Eren pocs. Bueno, en aquelles circumstàncies jo vaig tindre 4 reunions amb un munt de Mossos que em van amenaçar i m'ho van dir tot. Què volies? Vull dir, a veure, que passin a l'altra gent al davant, que es fiquin els llocs i sabran... Ara aquest camí cap a Barcelona, cap impediment. Vale? Per què? Perquè no era com abans, eh? Vull dir, cada cosa té les seves circumstàncies, vull dir... Que passa que ens anem deixant fotre normatives i venga i això i allò i ningú discuteix. Jo t'ho dic, jo els dic als forestals, porto l'escopeta al tractor, tinc tots els permisos, tot. I no la pots dur, bueno, doncs veniu a treure-la. Clar, llavors te van fotent cada vegada. No, estic d'acord que s'ha de plantar cara. S'ha de plantar cara. Nosaltres, perquè, ja ho sap, si no, estem perduts. A pesar de tot, hem apoyat les mobilitzacions. La Unió de Pagesos us ha fet costat. Bé, ens consta que hi ha... No, és que no tenim més temps, ho sento. Una altra intervenció per allà, la segona i última, perquè anem molt malament de temps. Per al·lusions. Intento anar ràpid. Un aclariment només i després una puntualització o una aportació. L'aclariment és que sé que el plantejament de que la pagesia ha mort és una qüestió controvertida, posar-la sobre la taula. L'aclariment és, col·loquialment, certament hi ha hagut una evolució de la paraula pagesia i, per tant, associem pagesia també a l'agricultor d'avui. Però des d'un punt de vista estricte, la pagesia l'hem d'entendre com una cultura tradicional i una forma de viure molt determinada, i quan ens fem referència a que ha mort, em feia referència a la qüestió de Vidal de Montpalau, no? Que quan veia que aquest món s'havia perdut. Certament després, i aquí vindria, no? la puntualització o l'aportació, lligat al que heu parlat tots vosaltres, aquest agricultor o aquesta barra pagesia potser no seria a mort, l'evidència d'això és que esteu aquí ben vius, la cosa seria més pagesia barra o no tant o mort en el sentit de la societat, que si no es pot alimentar, i mort, però és que això no només passa amb la pagesia. L'impacte de la globalització, com dèieu, Chicago, parlàveu, no? Europa, etc., les polítiques agràries de la PAC, etc., la burocràcia, és una qüestió que té un impacte en el conjunt de la societat. De fet, i aquí voldria ser una mica també de nou provocatiu, la pagesia barra agricultura actual d'alguna manera ha sigut l'última a haver-se d'incorporar tota aquesta qüestió, no? De la burocràcia i de les noves maneres de procedir que ha sigut general. Vull dir, la resta de professions, de fet, estem carregats de burocràcia, estem carregats de... com també avui la pagesia. Entenc que això, d'alguna manera, quan impacta també en el món, en el sector primari, és més complex, perquè, clar, vius al camp, no? Però és que no hi ha cap professió que no es queixi d'això. Vull dir, ho voldria fer extensiu al conjunt, diguem, de les professions, de la societat i, per tant, de l'economia. Un últim, un agraïment, en aquest sentit, de nou, a vosaltres també, perquè ja aquí, potser, agafant el relleu o de la Mireia també, perquè creiem, quan parlàvem de que un museu, què és un museu? Un museu és això també. I de fet us he de dir que us hem trobat a faltar molt. No només en la dinamització, sinó tot aquest any d'existència del nou Museu del Blat, els pagesos, de fet, no hi heu sigut. I ens hauria agradat molt que poguéssiu haver vingut i poder participar dels debats que s'han generat en no? En aquesta dinamització i a partir, diguem, de la nova... del nou museu. No podrem tancar avui. Això és interessant, també. Si fóssim a un museu, li estaríem donant la raó de que estaríem morts.
No, està bé, en el sentit que hauríem d'haver vingut a participar-hi i a gaudir de l'espai, que la veritat que m'ha sorprès, que jo ho he comentat abans de que no havia vingut, i és un espai que val la pena de visitar. Amb el tema de la burocràcia que comentaves, està clar que tota la societat en general doncs, s'ha burocratitzat, l'administració ha avançat a passos de gegant, però crec que la submissió que tenim com a sector a nivell burocràtic s'ha d'entendre des de dos vessants. La primera, som explotacions familiars. Molts dels casos som autònoms únics. D'altres, som el pare i el fill. Llavors, totes aquestes càrregues burocràtiques, al final nosaltres no som una gran empresa que tenim un departament o una persona que es dediqui a aquests temes en concret. Per tant, els hem d'assumir nosaltres. Quan anem a entitats perquè ens facin els tràmits, ells fan els tràmits, però la feina la fem nosaltres, perquè som nosaltres qui coneixem la nostra explotació, la nostra realitat, qui hem d'explicar les feines que estem fent. L'amenaça que tenim, que aquesta és la segona vessant, és que des de la Unió Europea i des del Govern d'Espanya, la Generalitat, és a dir, des de les tres administracions, s'encamini a informatitzar tot això. Vale. És a dir, tenim un problema en aquest sentit perquè tenim una part del sector que no domina el que són les noves tecnologies, però després també tenim un altre problema que crec que jo penso que no s'hi troba cap altre sector de l'administració, que és que ens volien aplicar un llibre digital que el que venia a suposar és que nosaltres cada dia haguéssim d'anunciar quines feines estem fent, en quines parcel·les, quins productes estem utilitzant. És a dir, auditoria dia, permanent. Auditoria eh? Permanent i diària. És a dir, jo crec que no hi ha cap altra professió. I a tu mateix. És a dir. I a més no t'equivoquis, perquè si t'equivoques, sanció. Ostres, és a dir, jo no sé si una persona que és funcionària de la Generalitat de Catalunya informe cada dia de la feina que està fent, de la que deixa de fer. És a dir, és que ho trobo no. Del tot innecessari. Al final, el que fem sucre o sense també ho hauríem d'apuntar, saps? És que és exagerat. És exagerat. Ramon, la qüestió és que aquells que mengen pinya per esmorzar, aquest és el tema, saben perfectament que el teixit econòmic d'aquest país, i de fet així ho defensen quan surten a plantejar no, els reptes de futur, està basat en la petita i la mitjana empresa, no només l'agrària, sinó de tots els sectors. Quan em feia referència a això. I respecte al tema, diguem, de que si esteu en un museu, el tema de si estareu aquí quasi no, allò amb cera, que dèiem de les pomes que deia l'Isabel, encerats, no, justament és això. Un museu, com hem dit abans, és quelcom viu i la ciutadania, tota la ciutadania, és la que pren partit per tal de poder dir la seva i a partir d'aquí poder transformar segurament el seu futur. Bueno, el debat és molt enriquidor i podríem estar moltíssima estona parlant, però és que el temps no se'ns acaba, ja s'ha acabat fa estona. O sigui que us agraïm molt que hagueu vingut aquí avui, tots els pagesos, a tothom que ha vingut també, i esperem que en un futur doncs, les coses puguin millorar i la vostra feina sigui més reconeguda, ja no tant només pel consumidor, sinó també per l'administració. D'acord? Moltes gràcies. Gràcies per venir. I fins aquí aquest programa especial en forma de monogràfic, ja ho heu vist, la pagesia està en extinció, però cadascun de vosaltres podem fer molt més del que ens pensem per revertir-ho, encara que sigui només una mica. Podem, per exemple, votar amb seny el 12 de maig, esperant que els polítics després també facin la seva part. Gràcies, Marc Verdés, Mireia Pedro, per convidar-nos avui a fer en directe aquest programa número 50 des del Museu del Blat. Gràcies, Xavi, Martomeu, Isabel, Mateu i Ramon, per la vostra participació avui. Robert, moltes gràcies per fer que això soni i es vegi també. Està aquí al darrere, no el veieu, però hi és. Recordeu que nosaltres som Botiflers, el podcast més escoltat a la Casa Reial. Fins la propera, Botis. Gràcies. Thank you.